10, som-hi 7, 8, 1, i, 2, i, 3, i, 4, i, 5, 6, i, 7, perdoneu, i 8 i 1 girant, 8, i per davant, 1, 2, i creuem i ajuntem. Aquest giro és de mitja volta, i aquí girem els 3 quarts per anar davant. Tornem-hi, 7, 8, roc i creuem, pas darrere, girem, pas, giro, mitja, per davant, creuem, darrere, darrere, per davant, darrere, ajunto, i aquest triple pas davant amb el peu dret. Quan creuem no hi ha pausa, creuem, darrere, darrere, creuem, pas, igual, triple per davant, roc i mitja volta, i aquí a la volta sencera i quart, giro, pas i nightclub cap a la dreta, amb aquesta volta i quart. Fem mitja volta amb el roc, roc i mitja, giro, giro, nightclub dreta, en roc i pas. Tornem-hi. 7, 8, 1, i 2, i 3, i 4, i 5, giro 6, i 7, giro 8, i 1, i 2, i 3, i 4, i 5, giro 6, i 7, volto 8, i 1, 2, i 3, la punta, 4, i 5, pas. Cap a la dreta girant un quart. Fem el nightclub, tenco, punta, tenco, pas. Anem cap a la dreta, quan fem la volta, i pas, tenco, punta, tenco, pas. Tornem-hi tot. 7, 8, roc i creuem, roc i creuem, pas darrere, pausa. Pas, giro, pausa, giro, giro, cross, darrere, cross, pas, igual, o triple, pas, pausa. Roc, girem, pausa, giro, giro, anem clap. Roc i pas, punta, punta, tenco, pas. 3 quarts de volta, giro cap a la dreta. Pas, giro, pas. Darrere i davant, girant ja en diagonal. Darrere i davant, diamant per davant, creuem i pas, darrere i davant. Les dues vegades sent un sweep. Darrere i pas, i aquí creuarem. Movent el peu per davant, i darrere, i darrere, i davant. I pas, mitja volta, pas. Quedem en diagonal encara. Vinga, falta només un últim pas. Tot en numeració, 7, 8, 1, i 2, i 3, i 4, i 5, giro 6, i 7, volta 8, i 1, i 2, i 3, i 4, i 5, mitja, 6, i 7, volta 8, i 1, 2, i 3, i 4, i 5, giro 6, i 7, per darrere 8, i 1, 2, i 3, 4, i 5, mitja, 6, i 7, volta final, 8, i l'1 és el roc i creuem, del bany. Sí, doncs tot, vinga. Primera i segona paret, 7, 8, roc i cross, i roc i creuem, i un pas, mitja volta, pas. Giro per davant sense aturar-me, triple endavant, i mitja volta amb roc. Sencera, anem clap a la dreta. Roc i puntes. Punta i pas. 3 quarts per darrere, darrere i davant. Rondé per davant, rondé per darrere. Giro, volta sencera i començo. 1 i 2 i 3 i 4 i 5. Giro 6 i 7, 8 i 1 i 2 i triple endavant. Giro mitja volta, 6 i 7. Anem clar. Sí, era cap a l'altre costat la volta, però no passa res. Punta i pas, 3 quarts per darrere, en diagonal, diamant, mitja volta, volta sencera, i començo, 1 i 2, vinga, una última, giro, per davant, triple endavant, la mitja volta és a l'esquerra, la volta sencera i quart, anem clar, i aquí, pas, punta, punta, pas. Recordeu que hi ha els reinicis, roc i creuem. Sempre hi és amb aquesta paret i hi és amb aquesta. Després del nightclub, llarg, fem
pas, toco, punta, toco, rock i creuem, rock i creuem. Això és quan comença el ball, ens converteix el ball de dues parets en dues parets, però són les dues oposades.